El meu nom és Imma Rivera, i el nom de la meva botiga és Babicel. El meu negoci té molts anys perquè és un negoci familiar que el formà ma mare fa uns 45 o 46 anys, fa molts anys. I sempre ha sigut més o menys el mateix. Roba infantil, de bebès, de cerimònia, robeta així. Ha anat evolucionant, però sempre hem mantingut això. Del meu negoci el que més m'agrada és que, per una part, la gent quan ve així sempre ve... És un moment feliç de la teva vida, no? Per una part sempre, potser estàs embarassada, entonces estàs molt contenta perquè estàs embarassada. O si vens que eres la iaia o la tia, estàs esperant un membre més de la teva família i això te dona il·lusió, felicitat, la gent entra contenta. Si és la comunió de la teva xiqueta o del teu xiquet, és un moment també important, igual has estat esperant-ho molts anys i els xiquets també estan contents. Entonces, el que més m'agrada és això. Sí, la idea va sorgir de ma mare. Ella sempre diu que tenia una xiqueta menudeta, que era jo, entonces volia eixir de casa, tindre una independència, uns diners, i en Sueca entonces no n'hi havia massa botigues tipus esta. Entonces va pensar que era una bona manera de guanyar els diners del dia a dia. Després, com sempre havia sigut modista, roba i això li agradava. Per això es comença el negoci. Després, al cap dels anys, jo vaig estudiar, vaig treballar en diversos llocs i al final vaig decidir quedar-me també així en el negoci. Sempre seguint una línia similar de buscar una qualitat, que fos guapet, sense ser molt exagerada, molts volants i tot, però sempre hem anat evolucionant conforme ha anat la moda i també el mercat. Abans, per exemple, la botiga era més gran i teníem cotxets, parques i coses d'estes, però això suposava molt d'espai, molta inversió, pesava, tenies que muntar, entonces decidirem llevar això i ficar-ho de comunió. O sigui que sempre tens que anar amoldant-te a lo que el client vol o a les teves necessitats de cada moment. El producte, tenim roba infantil i de bebè sobretot, tant de diari, que també no és un diari arreu, sinó que busques que els teixits tinguin una qualitat, que tinga un poc de disseny, que sigui algo diferent. I després el que tenim ara més i més cuidem són les coses de vestir, i la comunió, el bateig, que per a nosaltres és important quan comprem que lo de vestir siga bonico i tal, però no siga molt exagerat, molts volants, molts llaços. La frase de menos es más, a l'hora de comprar i tot això, sempre intentem que sigui així, perquè és el que ens agrada. I formació, sí, sempre estàs formant-te, sobretot ara tot és via e-mail, via online, tots els pedidos, tot això. Després, la formació sempre els teus estudis fan. Jo vaig estudiar empresarials, entonces, sempre per la comptabilitat i pel dia a dia, jo crec que els estudis sempre venen bé. Siguen els que siguen, sempre venen bé. En quant a noves tecnologies, tenim el Facebook, ara vull fer-me l'Instagram, però la veritat és que tinc que currar-me això més perquè ho tinc un poquet abandonat. Això és molt important i sempre dic, demà ho faré, però a veure si ho agarrem en sèrio i pengem més coses, perquè és important, és molt important. Jo crec que, per una part, tots els negocis que n'hi ha en el poble és algo més directe. Si al poble li va bé, a tu te va bé. Entonces, tu quan ve el client intentes facilitar-li les coses i que estigui a gust, tratar-lo bé, igual que t'agradaria que el trataren a tu. Entonces, si és el negoci del teu poble, sempre pots anar més a gust. Per altra part, si Sueca no tinguera ningú negoci, tu imagina't passejar per els carrers, estaria fos, no hi hauria llum, cada vegada tindries que agarrar un tren, un cotxe, no podries anar al poble i demanar alguna cosa. Si tens que provar-li a un xiquet, que és algo prou incòmode, endur-te-lo a València i tot, cada vegada tindries que agarrar el xiquet, endur-te-lo, aparcar. Entonces, que un poble tinga vida i tinga botigues, crec que és important i que hauríem cuidar-ho.
Jo, per exemple, totes les marques que tinc i tot és fabricació espanyola, tot és nacional. Perquè pense que ja que la gent que es gasta els diners és d'ací, també que se'ls guanya la gent d'ací, que això al final són llocs de treball. I si tots pensem així un poc, ens podem ajudar uns als altres i fer que Sueca vagi a més, no a menys, que és el que sempre sentim, Sueca va a menys, això és feina de suecans, fer que vagi a més o que vagi a menys o que siga una ciutat dormitori. Per això crec que és important el meu i tots els negocis. Jo penso que qui vulgui muntar-se un negoci així en Sueca està molt bé, té que tindre perspectives de futur del negoci, però també pensar que té molt de gasto, entonces no obrir-ho ahí a lo grande, com si això fora, perquè al fi i al cap som un poble i n'hi ha que anar poquet a poquet. Però si tu veus la necessitat de que vols ser autònom i que vols agarrar les teues decisions i no tindre jefe, sinó ser tu, està molt bé obrir negocis en Sueca, però n'hi ha que pensar que tens que anar a poc, no a lo grande, perquè entonces igual te pegues un gran bac. Però pot anar un negoci ben Sueca, clar que sí. El que totes les botigues de Sueca tinguin una associació, en aquest cas Arrimat, crec que és important estar tots units. Per una part sempre tens informació de tot, per altra part si te passa qualsevol cosa i no saps per on tirar, sempre pots acudir a l'associació i preguntar-li com faig això, o saps? Sempre està bé estar units i contar les vivències o saber per on tirar en un moment donat un consell, sempre va bé.